12:23, parlem ara d'uns treballadors essencials, concretament els treballadors de supermercats. De la forma com que ells tracten és una passada, no hi ha cap problema. Els treballadors en si, excel·lents. O sigui, han fet un esforç com els sanitaris que encara estan esperant el test de fa temps. Todo excepcionalmente bien. Buen trato, buenas medidas de seguridad, de higiene. No tengo ninguna queja ni ninguna observación. Mejor no lo pueden hacer. Jo penso que en general s'ha adaptat bastant el públic a la situació i per tant entenia que no eren els mateixos treballadors, que tot tenia que ser més lent, que tothom tenia que guardar unes cues, un respecte. No? I penso que en això ha anat molt bé i que ells han col·laborat molt en que sigui així. No? És el que ens deien alguns clients a les portes d'un supermercat Sorli Discau a Premià de Mar. Anem a veure què és el que diuen en aquest cas els treballadors. Bàrbara Sadó. Doncs diuen sentir-se una mica agobiats, cansats per la situació, per l'acumulació també de 2 mesos treballant en condicions excepcionals. Reconeixen, però, que ara ho porten millor. Les primeres setmanes van ser molt més complicades perquè tothom estava més nerviós, els treballadors, perquè els primers dies encara no tenien elements de protecció individual i la clientela, perquè sovint quan arribaven al supermercat es trobaven prestatges buits i productes esgotats. De mica en mica, però, la situació s'ha anat normalitzant. Els treballadors diuen han trobat en els seus clients la confiança, la complicitat també. Ara se senten més protegits i això els dona molta tranquil·litat, però el cansament és inevitable i per moments els passa factura. El treball de la feina no és el mateix, estem com més agobiats, hem de donar més, també has de calmar els teus treballadors perquè hi ha molts que es senten agobiats, has de parlar amb ells. Bueno, doncs, de vegades necessites com 5 minuts perquè em reposi, perquè comenci un altre cop de nou. I és veritat que anem del treball a casa, del casa al treball. I aquests treballadors també han aguantat molta pressió aquests dies, aquesta situació que s'ha viscut en aquest país. Atenció a la dada, les baixes laborals als supermercats s'han duplicat. Si abans eren d'un 5% al mes, en els 2 últims mesos han arribat a ser del 10%, segons ens avança UGT Catalunya. Judit. Sí, estaríem parlant de 50.000 treballadors en aquests 2 mesos, 25.000 cada mes, i els principals motius han estat per presentar símptomes de coronavirus i també per la sobrecàrrega de treball, perquè aquests dies hi ha molta més feina, es factura molt més i també en alguns casos han de fer feines de desinfecció. A planta baixa, Canalís, hem rebut alguns missatges d'alguns espectadors que ens expliquen o denuncien aquesta sobrecàrrega, no? Sí, en aquest cas una espectadora que prefereix mantenir l'anonimat ens explica precisament que obren a les 10, però que a les 7 del matí ja han de començar a treballar. També ens especifica que hi ha la meitat de la plantilla, que la meitat de la plantilla estan emplenant estanteries i l'altra meitat estan fent tasques de neteja i de desinfecció. Ara mateix també hi ha companys de feina que estan prenent ansiolítics perquè hi ha moltíssima feina i la tensió, com us podeu imaginar, és altíssima. Inclús hi ha discussions entre clients perquè un s'acosta a un altre. I un altre que també ens explica que hi ha una sobrecàrrega de feina aquests dies, diuen que és inhumana i que inclús facturen més que a Nadal, que no compten, evidentment, amb tot el personal perquè alguns treballadors estan de baixa i, a més, han de fer tasques de neteja i han de controlar, evidentment, l'aforament. Hi ha una part positiva també en totes aquestes històries, en aquest cas d'agraïment al que ens fa arribar l'Andrea Ríos, que és treballadora de supermercat, que agraeix a tothom l'amabilitat que tenen amb ells. Os agradecemos a todos aquellos que habéis tenido esa empatía que digo con nosotros, que habéis tenido siempre una sonrisa, una palabra de ánimo, porque no ha sido fácil. I la gran pregunta és si tot això s'ha compensat o no econòmicament, Judit. Depèn de cada supermercat. N'hi ha alguns que van donar un extra als treballadors al mes de març, però que, per exemple, no ho han fet al mes d'abril. De fet, Planta Baixa ha tingut accés a un dels documents que Caprabo va enviar als treballadors de Sant Boi. El podem veure aquí en pantalla i en ell s'explica que se'ls donarà una bonificació de 240 euros, però posa unes certes condicions. Primer, els 240 euros serà per a aquells que hagin treballat a jornada completa i no hagin faltat ni un sol dia a la feina durant tot aquest estat d'alarma. I el segon condicionant és que l'empresa ha de tenir uns beneficis de més de 20 milions d'euros del que tenia previst en els pressupostos generals abans del coronavirus. Que no sabem en aquest cas si és molt o poc en el cas de Caprabo, però vaja, ens sembla una xifra bastant elevada. Què és el que diuen els sindicats?
Doncs els sindicats demanen que es contracti més gent, Ricard, perquè el que cal és que no hi hagi tanta sobrecàrrega de treball, que tot això estigui compensat i també que totes aquestes hores extres que s'han fet es compensin, que es donin dies de vacances i que no quedin, doncs, a l'aire. Creiem que és molt important que les empreses facin el test a tots els treballadors i poder saber quina ha sigut l'afectació real dins la població treballadora dels supermercats. És el que ens deia la Glòria Serra, que és la secretària sectorial del Comerç UGT a Catalunya, que ens deia exactament això, que creuen que és molt important que les empreses facin els testos a tots els treballadors per saber quina és l'afectació també dins la població, perquè a hores d'ara és un dels grans problemes també, que no se sap com estan els treballadors, no, Judit? Exacte, sí. N'hi ha molts que estan pendents d'aquests testos, que de moment no s'han pogut fer, i ella demana, diu, que per seguir treballant necessitem saber qui està infectat i qui no. Podem parlar a aquesta hora amb la gerent del supermercat Esclat d'Osona, que és la Montse Verdaguer. Montse, bon dia i gràcies per acompanyar-nos. Hola, bon dia. Abans de res, com ho porteu? Truquen. Doncs escoltant una miqueta tota aquesta radiografia que fèieu, doncs comentar que ens hem adaptat a una situació excepcional i que crec que s'ha fet d'una manera progressiva, correcta, i que ara estem en una situació de control. Tenim el personal que cal a les botigues. Abans es parlava de temes de reforç de persones. Nosaltres hem fet una contractació d'aproximadament 750 persones per compensar aquestes sobrecàrregues de treball. I s'ha fet d'una manera controlada, pausada, i a mesura que han anat sortint inconvenients i problemes s'han anat solventant. Clar, evidentment hem estat en una situació en la que de primeres has de reaccionar a situacions que no havíem tingut mai. Però bé, s'han anat solventant. Ara mateix, per exemple, vosaltres teniu personal de baixa? Sí, hi ha persones de baixa, però no és un tema significatiu, perquè amb les 750 persones que hem contractat ja hem anat solventant aquesta davallada que hi podia haver-hi. Però bé, també es va fer una contractació. En primer moment es va fer una contractació ja prevenint que poguessin passar temes d'aquests, no? I s'ha solventat d'una manera bastant correcta a les botigues. No hi ha hagut aquest panorama, no? No sé si en el vostre cas, per exemple, us heu plantejat o esteu fent donar algun tipus de bonificació a l'esforç que es fa aquests dies? Sí, nosaltres vam fer, en principi, vam fer una paga extra el mes de març de 200 euros, i el que està fent ara l'empresa ha fet una bonificació extra. Nosaltres tenim una bonificació d'un 7% amb les compres, un descompte, i el que estan fent ara és ampliar un 3% més. Ara tenim un 10% total de bonificació, i a part l'empresa ha posat a disposició dels empleats una quantitat de 10 milions d'euros per sol·licitar crèdits. Un crèdit que no té interès i que es pot retornar en 24 mesos per persones de l'empresa que estiguin amb dificultats. Una altra preocupació que manifestava en aquest cas la Glòria Sánchez, que sentíem del sector sectorial de comerç d'UGT a Catalunya, és a dir, primer els testos i després la desinfecció dels llocs on es treballa. No sé si en aquest sentit, com ho heu fet vosaltres, com heu garantit aquesta desinfecció del local i com podeu garantir, si és que ho esteu fent, o com ho afrontareu, el fet que es pugui fer testos als treballadors? Mira, en principi, el tema de les desinfeccions, una de les primeres mesures que vam prendre va ser combinar els horaris per poder fer aquestes desinfeccions a fons. Llavors, el que estem fent és tancar una hora al migdia per fer una desinfecció a fons de la botiga. Es va fer una contractació extra també del personal de neteja i es va planificar bé. Llavors, al migdia es fa una desinfecció a fons i al vespre també es tancava una hora abans per fer una altra desinfecció de cara al dia següent, que estigués tot preparat. A part d'això, hi ha hagut personal extra de neteja a les botigues perquè de manera constant s'incidís en aquells llocs més sensibles, no ho sé, a la línia de caixes, a les balances de la fruiteria, en aquells llocs que la gent toca més habitualment. I en el cas dels testos? Els testos s'han fet en situacions que veiéssim que hi podia haver-hi algun problema. De moment no s'han fet de manera massificada. Sé que el comitè de crisi està sobre la taula, però de moment encara en aquest sentit no s'ha fet cap acció. Sí que s'han fet les mesures
concretes i oportunes que hi ha hagut en situacions determinades, en aquests casos sí. De fet, no es fan massives ni arreu de Catalunya, és a dir, que no és una situació, diguem-ne, normal. No sé si en aquest sentit... Digues. Perdona, que és una situació que també depèn molt de què vagi dient la Generalitat. I el govern, en aquest cas, ha anat donant instruccions de que no es podien fer a nivell de laboratoris privats i en aquest sentit també anem una miqueta al que va dient el govern. No sé si també en aquest sentit, davant de la nova situació que esteu vivint als supermercats, us plantegeu, per exemple, contractar més gent, si és una opció que esteu contemplant. Mira, de moment, amb les 750 contractacions extres que hem fet, tenim els centres de treball ben coberts. Ara mateix no hi ha una situació de picos o de puntes extres de treball que no puguem assolir, perquè amb el que hem fet ja ho tenim bastant ben regulat. Doncs Montse Verdaguer, gerent del supermercat Esclat d'Osona, gràcies per acompanyar-nos aquest matí a Planta Baixa. Que vagi bé.